Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa visitant l'Institut Manuel Blancafort de la Garriga per veure com els alumnes tanquen el seu projecte de ràdio i veurem com ho han treballat. Al segon reportatge anirem al cine amb els alumnes de dues escoles de Castellà del Vallès en el marc del projecte Bram Escolar. I tancarem el programa visitant l'escola La Jota per conèixer el projecte Badia Augmentada que duen a terme els alumnes de 5è i que deixarà una empremta al municipi. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Manuel Blancafort a la Garriga. I ho fem per assistir a la cloenda del projecte de ràdio que han fet els alumnes de quart d'ESO durant el primer quadrimestre. Un projecte on els nois i noies han posat tots els aprenentatges en joc en una emissió real de ràdio. Des de l'any 2010-11 desenvolupem tasques de treball per projectes a tots els nivells. Aleshores, en tots els cursos fan dos projectes. En particular, a quart d'ESO, des del començament de curs, han fet aquest projecte amb 5 professors que es reuneixen una vegada a la setmana i que treballen amb tot el nivell durant una hora a la setmana. Aquest matí doncs, bueno, hem fet el que seria el final del projecte de quart, del primer projecte que hem fet a quart, que és l'emissió de les emissores de ràdio que hem estat preparant durant bueno, tot el primer trimestre i el trosset aquest que ens queda del segon. És a dir, és diguéssim l'emissió real, com si fos realment doncs, un programa de ràdio. És com posar la cirereta al pastís. Després de parell de mesos treballant amb un mateix objectiu, doncs és acabar de donar-li forma i d'oferir allò que han fet durant tots aquests dies de treball. No s'havia fet cap projecte en els 5 anys o 6 que portem fent projectes a tota l'ESO, no havíem fet cap que tingués a veure amb el món, per exemple, doncs de la ràdio, no? Del tema de comunicacions. Sempre s'havien fet temes doncs, de tipus humanístic, social, l'edat mitjana, o per exemple doncs, algun projecte sobre Barcelona o sobre la ciutat de València, el Delta de l'Ebre, però fer una cosa tipus allò comunicativa no s'havia fet mai. Amb aquest projecte s'han treballat molts aspectes, però al ser un projecte de ràdio s'ha fet molta incidència en l'expressió oral, una competència a la que els docents de l'Institut Manuel Blancafort donen molta importància. A més, amb la cloenda, els joves també treballen com regular la pressió i els nervis, aprenentatges molt positius per al seu futur. Vèiem la necessitat de continuar una mica reforçant el tema de l'oralitat. L'oralitat en el sentit que els nostres alumnes ja des de primer tenen un espai que és l'hora de lectura, però fan una part que es diu la lectura en veu alta. Ens vam adonar ja fa anys que quan l'alumnat arribava doncs, al final de l'etapa de l'ESO o batxillerat, trobàvem que tenien realment moltes mancances a l'hora d'explicar qualsevol cosa. És a dir, tu fas a la teva matèria, qualsevol matèria, una exposició, i si és una exposició oral davant d'un públic i a més si és una exposició oral en grup, doncs aleshores la qüestió s'agreuja, es complica per ells. Si mirem anys enrere, evidentment l'exposició oral era una part mínima del currículum i de l'avaluació curricular de l'alumne. Hores d'anem avançat i no només en els projectes, malgrat que els projectes, sens dubte, han ajudat. Tots els projectes acaben amb alguna part que és exposició oral. Aquest és, diguem-ne, pràcticament tot exposició oral. Aquest tipus de pressió de dir he de presentar una cosa, he de fer-ho el màxim de bé possible, ens hem de coordinar, ens hem d'organitzar bé, la música ha de sortir en el seu moment, l'entrevista que vam fer tal ha d'estar tot ben quadrat. Clar, tot això implica un neguit, implica una sèrie de coses que han d'anar vencent mica en mica, no? I clar, és una manera de treballar altres aspectes que no treballaries amb el mètode convencional de prova-examen i al final també tu avalues tot això. L'Institut Manuel Blancafort ha consolidat la realització de projectes al llarg de tota l'etapa educativa. Amb aquest tipus de treball es canvia l'enfoc de l'educació que s'imparteix. Un canvi que està portant a molts centres educatius a reflexionar sobre com aprofundir en aquesta línia, combinant-ho amb les necessitats educatives dels joves. El treball per projectes sorgeix d'aquesta necessitat d'unir d'una manera transversal diferents aprenentatges. També veiem que potser és una manera també d'adonar-se de reconèixer capacitats que potser ells
en un moment donat o en una classe normal doncs no haurien, no les haurien trobat o no les haurien, en certa manera, estimulat d'aquesta manera, no? Jo crec que el més important és que canvies totalment l'enfoc d'aprendre, de cara als alumnes i de cara al professorat, perquè ja no és la classe aquella en la que el professor marca el ritme de la classe, sinó que són els alumnes el que amb el seu treball cooperatiu, evidentment han de seguir unes consignes que li dona cada profe, però ells després ja gestionen el seu temps, gestionen com han de fer aquesta feina i això aporta més enriquiment a la feina, però a més ells són actius. Bueno, es canvia una mica l'orientació de l'educació, i sobretot en tres nivells. A nivell de coneixements, el treball per projectes permet un tractament transversal dels coneixements, posem en contacte coneixements d'una matèria amb coneixements d'una altra matèria. Permet també una situacionalitat dels coneixements. D'altra banda, els alumnes estan obligats a treballar en equip i han de regular el seu aprenentatge. Ara, avui en dia, el que hem de fer és això. Cadascú pot arribar on arriba i al final hem de fer el possible per facilitar-los això, per facilitar que ells puguin arribar a assolir el màxim nivell d'autonomia, el màxim nivell de coneixements i els màxims aprenentatges possibles dintre de les seves possibilitats. Per realitzar el projecte, els docents van decidir barrejar els alumnes segons les seves capacitats per tal de formar equips competents i que es poguessin ajudar amb el treball cooperatiu. En aquest sentit, volem destacar també la inclusió de les feines d'alumnes de l'UCE, enriquint encara més tots els aprenentatges del projecte. Els alumnes que tenim de la UCE o de grup adaptat, que també tenim un grup de grup adaptat, que és el quart D, són alumnes que fan la majoria de matèries doncs, o bé a la UCE o bé al grup adaptat, excepte les matèries aquestes de l'hora de projecte a la setmana, les tutories, a vegades, i la lectura. D'acord? Aleshores, què passa? Que quan hi ha una activitat com la de projecte, on estem tots totalment barrejats, això és important de tenir-ho en compte. Els nanos de l'UCE són nanos amb problemes cognitius importants, no? Amb moltes més dificultats per assolir els aprenentatges acadèmics més convencionals, sobretot ja a nivells, quan estem parlant d'un quart d'ESO. Llavors, aquest tipus de projectes no els implica ni unes grans memoritzacions ni el típic estil que d'alguna manera hem tingut que aprendre tots, no? Són nois i noies que lògicament poder és una situació que els trasbalsa més que la resta, però per nosaltres forma part d'un context de normalització de del potencial individual sense el qual, sense aquest context de normalització, no podem fer una educació realment inclusiva. El resultat final pot ser perfecte, o pot ser espectacular, o pot ser un resultat. Al final és igual, al final hi ha un resultat i hi ha una cosa que dius, els nanos se senten bé, se senten acompanyats, es senten que han participat d'allò d'una forma activa. Nosaltres, a veure, l'aposta és clarament la inclusivitat, sempre considerant el potencial de cadascú. A veure, el gran repte de l'escola i poder de la societat és combinar el desenvolupament del potencial individual amb un espai col·lectiu on aquest potencial individual pugui desenvolupar-se amb uns valors de respecte i de normalitat. Ens acomiadem dels alumnes de quart d'ESO de l'Institut Manuel Blancafort amb el desig que els hagi agradat el món de la ràdio i s'animin a formar part d'ella. Fins aviat! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent.
el segon reportatge d'avui hem decidit anar al cinema. I per fer-ho anem fins a Castellar del Vallès per acompanyar els alumnes de P4 i P5 de les escoles Sant Esteve i Emili Carles Tolrà a una sessió del bram escolar on són rebuts pel mestre de cerimònies, el senyor Claqueta. Bon dia! Hola, hola! El bram és una mostra de cinema que es fa aquí a Castellar i que l'organitza Club Cinema Castellar del Vallès. El Club Cinema és una entitat doncs, que fa ja molt de temps que, si no m'equivoco, aquest és el 9è any que celebra aquesta mostra de cinema i que també al llarg de tot l'any doncs, tenen un grup de socis, organitzen cinema els divendres, cada divendres, fan projeccions de cinema també aquí a l'auditori. Hi ha tres brams. Hi ha el bram, diguéssim, per adults, hi ha el bram infantil, que és dintre del festival el diumenge, que es fan activitats pels nens, i després, durant un mes, es fa el bram escolar, que és per les escoles i pels nens que vinguin al cinema. Durant tot el mes de febrer passen alumnes de totes les escoles i instituts i de l'escola d'adults també venen alumnes de castellà, venen a l'auditori i assisteixen a una projecció d'una pel·lícula que s'ha escollit i que és diferent per cada cicle educatiu. Aquesta és una eina en què els nens, per exemple, van sols al cinema, no tenen els seus pares, poden decidir això que dèiem, no? Els agrada o no els agrada. Si el pare potser no li agrada, el primer que farà el nen és mirar i si el pare està així, la pel·lícula no li agradarà. En canvi, si no té una persona, un model, que li digui aquesta és la pel·lícula que t'agrada, doncs una mica veiem el que decideixen ells. No? En ple bram escolar, pel qual passaran més de 3.300 alumnes, s'inclou el projecte El meu primer festival. Un programa que ofereix a les escoles tot un seguit de material didàctic per a que els nens i nenes de cicle infantil puguin treballar a classe. Un material que parteix d'una curosa selecció de pel·lícules i curtmetratges. Llums, cabres i acció! Trobar pel·lícules per nens i nenes d'entre 3 i 5 anys doncs, té una certa dificultat. No? Pel·lícules que tinguin un valor pedagògic, un valor artístic, que siguin doblades al català, doncs té una certa dificultat anar-ne trobant una diferent per cada any. No? Llavors vam veure que s'oferia el meu primer festival, que és aquest recull de curtmetratges que l'organitza des de l'Associació Cultural Modivan, són qui porten a terme el projecte. S'aprofita que hi ha festivals, com per exemple aquí a Castellà, doncs, que es fa el bram, doncs, o altres festivals d'altres pobles, com a Cassà de la Selva, que es diu La Maca, o per exemple a Barcelona s'aprofiten els cinemes Verdi, els cinemes Girona. Als diferents llocs de Catalunya es fan aquest festival. Llavors aprofitem llocs on ja es facin festivals de cinema o directament ja es fa el meu primer festival a llocs on no s'hi fa, doncs una mica per això, per captar l'atenció i veure doncs, què és el que decideixen nanos des de Lloret, des de Blanes, vull dir, diferents llocs on s'ha fet. Després de venir tenen això, tot un recull de propostes, d'activitats i de reflexions de cadascun dels curtmetratges que veuran. I diguéssim que la tasca que poden fer doncs, pot anar enfocada més al llenguatge audiovisual, fins a això, els valors que transmeten els curtmetratges que han vist, les emocions, es treballa molt a partir d'aquí, no? De les emocions, el que feia por, el que feia riure, el que fa plorar. I sobretot perquè tinguin senderi o tinguin una mica l'opinió, no? Com crear-se una opinió sobre una pel·lícula. Ensenyar-los a veure, escoltar, a veure la música, a veure els personatges, sobretot doncs, si allò els dona una emoció, no els dona una emoció. I acabem doncs, que ells voten, doncs quina d'aquestes 8 pel·lícules són les que els ha agradat més. Amb aquesta votació final, els alumnes poden donar la seva opinió d'allò que han vist, de manera que es fomenta la reflexió i el desenvolupament del seu esperit crític. Juntament amb el treball didàctic que fan a classe, les pel·lícules poden convertir-se en una gran eina educativa. Busques que siguin pel·lícules que fugin una mica del circuit més comercial. No, no, no ens interessa tampoc projectar pel·lícules que puguin anar a veure al cinema Sabadell, tot i que de vegades ha passat i no passa res, si considerem que la pel·lícula val la pena. Però, esclar, es busca això, que tinguin un valor pedagògic, que es puguin treballar a l'aula i que sigui profitós pels alumnes. Són normalment un tipus de pel·lícules que tenen una sèrie de valors a treballar, ja sigui o el racisme, o el companyerisme, el feminisme, no sé, el bullying,
una sèrie de nens més grans, els petitons, bueno, és un cinema més visual. No projectem mai una pel·lícula que no tingui un bon material pedagògic al darrere. Si la pel·lícula ens sembla interessant i no té material pedagògic, o bé el busquem on sigui, vull dir, hem acabat traduint dossiers de 80 pàgines o el que faci falta, o fins i tot aquest any, per primera vegada hem demanat la col·laboració a una persona que ens ha elaborat un material pedagògic d'una pel·lícula que passarem a ESO. Es selecciona un tipus de cinema que es treballa, que és un tipus de cinema que fa reflexionar. I el que volíem nosaltres és crear aquesta reflexió i aquest esperit crític amb els nens, també. I sí que pot des de, a més a més, transversalment, des de com de nivell d'espectador, però també com a nivell de creació, perquè en realitat tothom a casa seva ara i actualment té un mòbil, una càmera de fer fotos, i qualsevol, fins i tot un nen de 3, 4 o 5 anys, podria crear una pel·lícula i així fer el que ens dona el cinema, que és transmetre unes emocions i que llavors aquelles transmetes les pugui rebre algú, doncs, com els espectadors o el pare mateix, no? I poder tenir un llenguatge, no? Una comunicació. Després de gaudir de 8 excel·lents curtmetratges amb els nens i nenes de les escoles Sant Esteve i Emili Carles Tolrà, de Castellar del Vallès, només ens queda agrair el bon matí de cinema que hem passat. Tanquem el programa d'avui apropant-nos fins a l'escola La Jota de Badia del Vallès per conèixer el projecte dels alumnes de 5è que han anomenat Badia Augmentada. Un projecte que busca que els nens i nenes adquireixin els aprenentatges mitjançant la recerca i les noves tecnologies. És un projecte d'estudi de la població, de 12 edificis de la població, i saber els serveis que es fan dins d'aquests edificis. Hem fet una recerca a internet, busquem informació d'aquests edificis, hem analitzat les dades que hem trobat a internet i a partir de les dades que no hem trobat hem fet un treball de camp. Això és una mica el fruit de tot el nostre treball que hem intentat fer sempre, d'acostar les tecnologies, que ja no els hi diem noves, sinó les tecnologies que s'hi troben pel carrer i arreu com coses o lúdiques o que no saben de què va, al dia a dia i a la manera de treballar. I aquest any ens hem centrat molt en el tema de la realitat augmentada a través dels codis QR amb alumnes de 5è perquè pensàvem que ja era un nivell que ells podien assolir-ho i a més podien gaudir. Mira, la idea es parteix de... Nosaltres tenim un tarannà molt tecnològic dins de l'escola i el que volíem fer és un canvi de metodologia i aplicar-la a un projecte, que fos útil per la població, perquè fos significatiu pels nanos. El projecte el fan a les dues classes de 5è, amb el professorat que passa per aquelles classes, i al principi es van dividir els 50 alumnes que tenen entre les dues classes en grups de 4. Cada grup de 4 havia de fer, doncs, un a l'Ajuntament, un al CAP, un a la biblioteca, se'ls donava una instal·lació a cadascú. Aquests grups són heterogenis d'alumnes de diferents nivells i fomentem el treball cooperatiu. I el que fem és, a diferents àrees, de les matemàtiques, medi, llengua, a partir de la recerca que hem fet, anar preparant l'entrevista que anirem a fer a aquest servei. La recerca d'informació es complementa amb visites als equipaments que estan estudiant. Avui coincidim amb el grup d'infants que visita la Biblioteca Municipal amb l'objectiu de conèixer millor aquest espai. I ho fan entrevistant el responsable i descobrint espais i dades que no són coneguts pels usuaris. Després de que els alumnes busquessin la informació i les dades que els demanaven, aquesta tarda hem anat a la biblioteca. Allí ens ha rebut l'encarregat i ha contestat les preguntes que els ha fet als nens, les inquietuds dels nens, tipus de llibres... Això quedarà recollit i fem un PowerPoint que anirà associat a un codi QR que estarà a la porta de la biblioteca. És la part vivencial, és la part de comunicació amb l'adult, cert que ells coneixen l'espai,
perquè la població on estem és molt petita i per tant coneixen perfectament la biblioteca, però és l'enfrontar-se amb l'altre i fer les preguntes, rebre les respostes, i en aquell moment segurament aquella pregunta original, segons la resposta que et donin, tu has de poder-te espavilar i treure'n d'altres de preguntes. Una de les competències fonamentals és tenir el contacte directe amb la realitat. I, per exemple, per les altres equipaments que ja hem anat fent, una de les coses més viscudes i que emocional i sentimentalment els ha tocat més als alumnes és el fet d'estar a l'equipament, de viure-ho en directe i de que els hi ensenyin el que no es veu normalment. És molt rica i, a més, lliga amb sessions que fem d'expressió oral. Nosaltres treballem molt l'expressió oral. Nosaltres sempre diem que la manera de vendre't és molt important. I tot entra dintre del mateix. Ells aniran allí, estaran en una situació nova que els hi posa molt nerviós, i afrontar aquesta situació t'ajuda a millorar de cara al futur. Amb el projecte Badia Augmentada, els docents de l'escola La Jota estan oferint als seus alumnes de cinquè un espai on els aprenentatges s'adquireixen d'una forma transversal i amb més significació. A més, al ser un projecte on l'objecte estudiat és el seu propi municipi, els infants s'eduquen mitjançant la seva realitat quotidiana. L'alumne està hipermotivat. Hipermotivat que inclús arriben a fer, per la seva banda, a buscar dades saltant-se al projecte d'escola. O sigui, ens hem trobat alumnes que han anat a serveis que han d'estudiar o que hem d'anar nosaltres a fer la presentació, anar a avisar que estem fent aquest projecte, i ells han anat. És una manera de veure que les àrees no són coses separades i que no s'interrelacionen, sinó que tot té relació i que necessitem l'ajut d'unes coses amb unes altres per poder fer una feina en conjunt. Li troben més significativitat i és un treball molt, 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 molt competencial. És molt important, no és pas fàcil, perquè sempre tens por que se't quedin coses despenjades, però és molt important perquè ells veuen la globalitat, veuen que el que estan aprenent a escola és el que aplicaran en el carrer. Veuen que tot té un lligam i que, a més, la utilitat que tenen cap als seus companys de veïnat, no? Que és una mica la idea aquesta, vivim tots plegats, doncs tots compartim l'espai. I fer un treball interdisciplinar d'aquestes institucions. Es miren diferents aspectes. Per exemple, jo me n'encarrego més de la vessant matemàtica. Els nens fan recollida d'informació per internet, fent les entrevistes als llocs, i a les classes de mates ens arriben totes aquestes dades, i es tracta d'ordenar-les, de fer uns gràfics i sobretot de fer-los ser crítics amb aquestes dades. Crec que és l'educació total. Crec que treballar per aquest projecte l'encetem des de Medi, però treballem totes les àrees. Treballem les TIC, treballem les matemàtiques, treballem la llengua, treballem el medi, treballem la plàstica. Un cop els nens i nenes tornen a classe amb tota la informació, queda la feina d'endreçar tot el material i realitzar un arxiu digital que es transformarà en un codi QR. Aquests es posaran a les portes de tots els equipaments estudiats, deixant una empremta de la seva feina a tot Badia del Vallès. Un fet que ha produït que tot el municipi es volqui amb el projecte. És el fet aquest de la tecnologia que sigui una eina de treball, que sigui una cosa quotidiana, no que sigui o la maquineta per jugar, o l'internet, o fer el chat, o el Facebook, o totes aquestes coses. No, és una realitat que a més estan compartint amb les famílies. I això és molt important, perquè les famílies estan il·lusionades amb el que ells fan i després la vinculació enorme que té amb la comunitat, amb Badia. Badia té moltes coses i a vegades no es coneixen. I aquest projecte serveix per això, per les diferents institucions, les llars, els instituts, per donar a conèixer més totes aquestes coses que té Badia. I no estem rebent cap tipus de problema per cap lloc, que en seguida tot el contrari, quedem per fer una entrevista, cap problema. L'escola no és un món aïllat. Nosaltres també treballem en una població que és molt petita i que tenim tot molt proper i que, per tant, totes les coses que passen a la ciutat van a parar a l'escola i moltes de les coses que passen a l'escola van a parar a la ciutat. I aquesta és la idea, no? La xarxa. I la tribu educa.
I tant que educar, no? Tots estem per als nostres nens. Ha estat una cosa molt innovadora, ha estat un projecte innovador dins de la població. Després de dels serveis que ja hem fet d'aquest projecte, aquest treball, aquesta recerca, ha estat espectacular la rebuda. I l'Ajuntament, quan ha conegut el projecte, ens ha donat totes les facilitats. Deixarà una empremta i, a part, no és un projecte d'un any, és un projecte que es anirà fent al llarg dels anys. Evidentment, la temàtica ha de canviar, no podem fer sempre el mateix. Un cop està feta la llar d'infants, ja està feta. Hi ha diferents propostes, per exemple, l'any que ve volem fer la vegetació de Badia. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.